Consternació per la mort sobtada de l'escriptor Alexis Ravelo. L'escriptor de novel·la negra canari ha mort d'un infart als 51 anys. Va rebre diversos guardons al gènere, com el Premi Dashiell Hammett o el Café Gijón. La doble vida dels personatges centrarà en la nova edició de la Bessa Negra. El Gran Festival de Novel·la Negra de Barcelona arriba a la 18a edició amb la presència de 109 autors i unes 80 activitats programades, del 6 al 12 de febrer. Cavalls salvatges de Jordi Cussà, l'edició definitiva. Cova Negra publica la tercera edició revisada de la novel·la amb les últimes esmenes que va deixar anotades l'escriptor en coberta de l'il·lustrador Oriol Malet. Albert Sánchez Pinyol s'enfrontarà a la pròxima novel·la La fi del món. La Campana publicarà Pregària Proserpina el dia 23 de març, una novel·la ambientada a l'Imperi Romà. Coll avall se publicarà la nova novel·la El llegat de les cendres a Novum, el nou segell de Navona. En Francesc Miralles, Teresa Roig i Màrius Mollà formarà part dels primers autors que publicaran el nou segell editorial. París era amb nosaltres, Andreu Claret s'endú el Premi Ramon Llull. La novel·la recorre la vida d'un exiliat, fill de rabassaires, que s'enamora d'una jove i decideixen refugiar-se a França durant la Segona Guerra Mundial. Ràbia, de Sebastià Alzamora, s'endú el Premi Òmnium a la millor novel·la del 2022. L'escriptor mallorquí ja va ser guardonat abans amb el Premi L'Illa dels Llibres.